La acusada señora Ortega, té la paraula. Amb la seva vènia, senyor president, i per interessar una sentència absolutòria, plenament absolutòria, per la senyora Joana Ortega i Alemany. Abans de començar el meu informe, vull posar de manifest que aquestes tres defenses han estat coordinades en tot moment i aquesta coordinació ens porta a dividir-nos, o si més no, desenvolupar amb més o menys grau determinats arguments, tot i que m'afegeixo en la seva totalitat en els arguments que tan brillantment ha desenvolupat el meu company, el senyor Xavier Melero, així com el que, sens dubte, manifestarà de manera magistral, com és habitual amb ell, el senyor Pina, advocat de la senyora Riga. Tampoc vull deixar de felicitar l'il·lustre representant del Ministeri Públic pel seu brillant informe, tot i que lògicament no comparteixo les seves conclusions. Ahir algú em deia que la Fiscalia ens ha posat davant el Messi de la Fiscalia davant de les defenses. Bé, és públic i notori que aquest lletrat no té especial sensibilitat per a determinats colors, però sí crec, i amb tot el respecte, crec que el representant del Ministeri Públic avui ha tingut un molt bon regat, però sincerament crec que no ha marcat cap gol. I crec que ha fet una brillant i exhaustiva anàlisi de la prova des de la seva perspectiva, però m'ha semblat, i ho dic amb tot respecte, molt menys convincent i fins i tot crec que menys convençut en la subsolució tècnica d'aquests fets, especialment pel que respecta al delicte de prevaricació. Els arguments principals del que jo he pres nota, es deia l'il·lustre representant del Ministeri Públic que ell no actúa contra lo que se convocó, sea lo que fuere, para el 9 de noviembre, que era solo la apariencia, solo era aparente la actuación de los voluntarios y enmascara la actuación de los poderes públicos, que se han roto las reglas jurídicas de la democracia y que ha habido un desafío abierto al Tribunal Constitucional. Crec i espero que podem donar bona resposta a totes aquestes manifestacions. Senyories, és inqüestionable que ens trobem davant d'un judici singular, un judici sense precedents en el que es jutja ni més ni menys que els que foren president del Govern de la Generalitat de Catalunya, vicepresidenta i consellera d'aquest govern. I se'ls asseu en el banc dels acusats, i ho dic des d'allà, des d'aquest moment, pel que nosaltres entenem que és una actuació de naturalesa estrictament política, com és articular un procediment per tal que la ciutadania de Catalunya, qui volgués, es pogués manifestar i expressar-se sobre el seu futur polític. Aquest procediment judicial ha generat des del seu començament sorpresa, indignació, controvèrsia, polèmica, valoracions i informacions de tota mena i fins i tot manifestacions ciutadanes. I crec sincerament que mai no s'hauria d'haver arribat en aquest punt. Fou un error que el partit del govern espanyol anunciés i impulsés una querella contra una mobilització democràtica i pacífica. I sobre aquest punt, si em permeten una reflexió personal, jo sóc un apassionat de la història i crec que és un motiu d'orgull la maduresa que té aquest país, que totes les desavenences o els diferents criteris que hi ha en temes molt sensibles no hi ha hagut el més mínim incident ni cap acte de violència en aquest país. A vegades la perspectiva que des de fora no és el mateix que hi ha aquí. En una mateixa família i en un grup d'amics hi ha interpretacions i valoracions i sentiments contraris i això no afecta a l'harmonia ni a les relacions personals. Fou un error, i digui el que digui el Ministeri Públic, un fet insòlit
que s'articulés la que alguns han conegut com la querella del pont aeri, una querella que es rebutja per la Junta de Fiscals a Catalunya, que va a Madrid i la Fiscalia General de l'Estat diu no, heu de presentar la querella, torni a Barcelona perquè la mateixa Fiscalia que l'havia rebutjat presenti la querella i mantingui l'acusació fins a arribar al dia d'avui. Fou un error admetre a tràmit unes querelles que tenia un evident caire polític, donat la personalitat i el perfil dels querellants o que eren imposades per un superior jeràrquic. I crec, també, amb tot respecte, que ha estat un error que s'obrís aquest judici oral quan no existeixen, al nostre entendre, i ho dic respetuosament, indicis de cap mena de delicte. Senyories, resulta evident, no ens volem enganyar, que la sentència que es dicta en aquest procediment tindrà no només conseqüències jurídiques, sinó també polítiques, socials i mediàtiques. I algú diu, i es podria arribar a la conclusió, que aquest tribunal té un repte molt difícil, atesos els antecedents i l'expectació que genera la seva decisió. Jo, en canvi, personalment, no estic d'acord. Crec que la funció d'aquest tribunal és relativament senzill. Es tracta de fer allò que té més que demostrat aquest tribunal, i en particular aquesta sala, i els excel·lentíssims magistrats que formen part, que saben fer perfectament, que és valorar els fets, interpretar i aplicar la normativa i la jurisprudència i dictar una sentència justa. I no tinc cap dubte de que així serà. Estem, doncs, davant d'un tribunal de justícia i el debat és necessàriament jurídic, però entenem que precisament el dret i la recta aplicació i valoració de l'ordenament jurídic hauria d'haver impedit la celebració d'aquest judici i hauria de conduir a una sentència absolutòria. Entenem que en una societat democràtica, en un estat de dret, els tribunals no poden conduir per la via criminal allò que no és més que el legítim exercici d'una actuació política en compliment d'un mandat parlamentari i que es porta a terme de manera pacífica, cívica i responsable. I això, senyories, no és una opinió personal d'aquest lletrat, ni molt menys un al·legat polític, que no se m'entengui malament. Aquesta és la conclusió a la que ens porta necessàriament l'aplicació de la nostra legislació i de la jurisprudència que la interpreta. Bé, el Ministeri Públic ha passat de punteta sobre aquesta qüestió. A mi em sembla fonamental per la nostra defensa. Les Corts Espanyoles van aprovar la Llei Orgànica 20/2003 de 23 de desembre, per la qual es tipificava com a delicte la convocatòria o autorització de consultes populars per via de referèndum. Aquesta reforma, aprovada en el marc de la confrontació política per la proposta del denominat Pla Ibarretxe, no va tenir gaire recorregut perquè va ser expulsat del nostre ordenament per la Llei Orgànica 2/2005 de 22 de juny. I em sembla especialment interessant, i em permetran que faci lectura, l'exposició de motius d'aquesta reforma contra la reforma. Y deia així: los artículos anteriores se refieren a conductas que no tienen la suficiente entidad como para merecer el reproche penal. En nuestro ordenamiento hay otras formas de control de la legalidad diferentes de la vía penal. Así, el ejercicio de las potestades de convocar o promover consultas porque no las tiene legalmente atribuidas es perfectamente controlable por vías diferentes a la penal. Entenem, doncs, que la conclusió és clara. El principi d'intervenció mínima del dret penal no permet que els tribunals condueixin processos i condemnin per actuacions merament polítiques. Aquests processos s'hauran de conduir pel diàleg, la confrontació, el debat parlamentari, la reforma legislativa o les urnes, però mai per la via criminal. Però és que si aquesta tesi no fos prou clara, resulta que davant de la voluntat de convocar un referèndum manifestada pel Parlament de Catalunya, el grup parlamentari de Unió, Progreso i Democràcia, que va ser querellant en aquest procediment, el mes d'octubre de 2012, ja no anem tan lluny,
va plantejar una reforma legislativa per reintroduir aquest delicte en el Codi Penal. I aquesta iniciativa legislativa, senyories, va ser rebutjada. Per tant, entenem que la valoració del legislador i la inoportunitat de tipificar i de condemnar per aquests delictes és tan clara que ja de per si aquest informe podria concloure en aquest moment. Si no és delictiu convocar o autoritzar un referèndum, molt menys portar a terme un procés participatiu sense efectes vinculants. Però resulta que les acusacions fan trampa. Ignoren la voluntat del legislador i volen reconduir aquesta actuació política a tipus genèrics com la desobediència o la prevaricació, com si aquí estiguéssim jutjant una llicència d'obres d'un municipi qualsevol. I, curiosament, la tesi sostinguda per aquest lletrat, que el Ministeri Fiscal descarta perquè diu «esto no tiene nada que ver», va ser compartida per la Junta de Fiscals de la Fiscalia Superior de Catalunya en el seu acord, tantes vegades esmentat, de 17 de novembre de 2014. I deia així, també em permetran la seva lectura perquè crec que és prou interessant. Las razones que movieron al legislador a derogar a través de la Ley Orgánica 2/2005 de 22 de junio dicho precepto escapan a nuestra valoración, pero abundan en el argumento de que ante una conducta de cierta complejidad típica como la que se desarrolló en el territorio de Cataluña el pasado día 9, dirigir la respuesta penal a un delito de desobediencia común puede hallar indeseadas áreas de impunidad. Bé, si la impunitat de les actuacions polítiques són desitjables o no, suposo que això dependrà dels sentiments, principis i valoració de l'emissor. Però el que és evident és que una valoració estrictament jurídica i objectiva ha de conduir a la conclusió inevitable de que aquestes conductes, avui en dia i afortunadament en el nostre país, són impunes. Bé, dit això, si més no per cortesia processal, les tesis acusatòries ens porten a analitzar acuradament la prova que s'esgrimeix i la tipificació per desobediència i prevaricació. I en aquest sentit, creiem disposar l'importància posar de manifest què és el que es va fer a Catalunya el dia 9, sea lo que fuere, ens deia el Ministeri Fiscal, mirarem d'explicar-li la naturalesa jurídica d'aquest procés i els seus efectes jurídics a la data d'avui, que és el que ara ens interessa. Cal recordar que la querella que presenta en el seu moment el Ministeri Públic diu que no hi havia un salt qualitatiu entre la consulta i el procés participatiu, que tot era el mateix, que en realitat això era una enganyifa i que s'estava fent era desobeir la consulta inicialment suspesa. Curiós, perquè en aquest cas el que s'hauria d'haver fet és trametre un incident d'execució de la resolució inicialment dictada i no un nou recurs. Però el magistrat instructor, a la vista de les aclaparadores evidències de que no era el mateix procés i de que es va donar compliment a les providències de 29 de setembre del Tribunal Constitucional, va dir no, l'objecte del procés és tot allò que passa entre el dia 4 i el dia 9 de novembre de 2014. Però és que, tot i que és d'agrair aquesta valoració del magistrat instructor, el cert és que el que va passar abans té molta importància per valorar jurídicament el que es va fer després. Les consultes convocades per decret de 27 de setembre de 2014 tenien com a fonament legal diferents resolucions del Parlament de Catalunya sobre el dret a decidir, sobre la que ens va il·lustrar l'honorable senyora Núria de Gispert, i els articles 122 i 29.6 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i la Llei 10/2014. Davant de la suspensió del Tribunal Constitucional de bona part de la llei i del decret de 27 de setembre, que per cert, i després abundaré sobre aquest extrem, tampoc va ser notificada personalment, com requereix la jurisprudència, per establir que concorreix el delicte de desobediència, ni va haver-hi cap mandat ni ordre concreta a la senyora Ortega en qualitat de vicepresidenta titular del Departament de Governació o per si mateixa.
Davant d'aquestes resolucions, i ho reconeix el Ministeri Públic, tot i que les nostres conclusions són evidentment diverses, es dona instruccions immediatament el mateix dia 29 i el dia 30 perquè s'aturi aquest procediment. Es dona ordres de que es suspenguin els efectes econòmics, de que es suspenguin els efectes administratius i més endavant s'anulen aquests convenis. Això està absolutament acreditat en la documental i ho ha posat de manifest els diferents testimonis, senyor Abad, senyor Escalé, senyor Canyada, etc. Per tant, d'aquestes actuacions no es pot concloure una altra cosa que l'immediat acatament de les providències del Tribunal Constitucional i l'estricte compliment de la legalitat. Bé, com avançava de manera impecable el meu company, el Xavier Melero, aquí no ens amaguem. És a dir, el govern de Catalunya tenia la voluntat de complir els mandats parlamentaris, de donar veu als ciutadans de Catalunya que es volguessin manifestar sobre el seu futur polític, però alhora de fer-ho de manera legal. I què es fa? Es canvia el plantejament. No es fa la consulta inicialment prevista. Segurament per això es torna a parlar ara de fer una altra consulta, perquè la consulta que es volia fer no es va fer. I no es va fer acatant el Tribunal Constitucional. S'engega un procés participatiu. I quina naturalesa jurídica té el procés participatiu? Si em permeten una petita excursió de teoria política. Els ciutadans en un estat democràtic tenen diverses maneres d'expressar-se políticament. Escollint a uns representants en unes eleccions que tenen caràcter vinculat, democràcia representativa, manifestar la seva opinió respecte de qüestions concretes en un referèndum que pot tenir o no caràcter vinculant, democràcia directa, i en els darrers anys s'ha obert amb molta força una nova política, unes noves polítiques internacionalment que demanen que s'avanci a la democràcia participativa. De tal manera que els ciutadans s'impliquin en allò que els afecta i que s'interrelacionin amb els governs, amb la fixació i execució de polítiques públiques, el que es coneix també com a govern obert. La importància de la democràcia participativa es posa de manifest, curiosament, pel propi Tribunal Constitucional, en sentència 103/2008, per diferenciar-ho del referéndum. Y diu, es por tanto el referéndum una forma de democracia directa y no una manifestación del fenómeno participativo que tanta importancia ha tenido y sigue teniendo las democracias actuales y al que fue especialmente sensible nuestro constituyente, que lo ha formalizado como un mandato de carácter general a los poderes constituidos para que promuevan la participación en distintos ámbitos como un verdadero derecho subjetivo. I, per tant, dintre d'aquest àmbit de fomentar la democràcia participativa, el títol tercer de la llei 10/2014, que mai no ha estat suspès pel Tribunal Constitucional i que no s'impugna quan s'impugna el procés participatiu, és clarament divers del que es feia abans. No hi ha registre electoral, no hi ha registre de població, no es tracten dades personals, no hi ha cap administració electoral, no hi ha una sola resposta possible, sinó que cada ciutadà pot fer la seva aportació i no es desenvolupa en una única jornada, sinó en un procés de 15 dies. Ja s'ha dit exhaustivament en aquest procediment què va passar. El president fa el 14 d'octubre un anunci d'un nou procés participatiu, 14 d'octubre. El 14 d'octubre al 4 de novembre passa molt de temps perquè qui volgués podia haver fet alguna cosa. La vicepresidenta del govern i el seu equip, en un temps rècord, articulen aquest nou procés que ningú dubta que és d'abast, naturalesa jurídica i conseqüències diferent al que portaven un any i mig treballant, i el 22 d'octubre ja s'explica el dispositiu, els locals de participació, els punts de participació, els voluntaris inscrits, etc. I el 27 d'octubre es tanca el període d'inscripció de voluntaris. Pel que fa a la logística del procés, què es fa? Es fa un conveni d'encàrrec de gestió amb el CIRE el 17 d'octubre. 17 d'octubre. S'aprofita tot allò que tant segons reconeix el propi Ministeri Públic que s'havia fet amb els altres convenis suspesos abans de la suspensió del Tribunal Constitucional. Les urnes ja estaven fetes.
I aquest encàrrec amb el CIRE s'havia de subministrar i enllestir, i recomano en aquest sentit, o m'atreveixo a recomanar i a proposar la lectura de l'annex 1 del conveni, que diu que la data de compliment del contracte és de 28 d'octubre. I es fa un encàrrec al CETITI per solucions TIC que es certifiquen i facturen el 4 de novembre. Però el que és més important, segons s'ha manifestat aquí exhaustivament pel president Mas, per la vicepresidenta Ortega, per la consellera Rigau, per el president del Consell de Transició Nacional, senyor Rigal, pel senyor Cañada, pels alcaldes Trias, Buch i Anna Palet, i, en darrer lloc, però no menys importants, i no em vull oblidar de cap, per la senyora Sala i els senyors Batalla, Fernández, Gallard i Ballbé, els voluntaris van executar el procés. Van obrir i tancar els locals, van portar el material, van recollir i gestionar els ordinadors, van organitzar les cues, van assessorar els ciutadans, van recollir les dades, van enviar-les al centre de dades, on altres voluntaris les recollien i registraven. I es va fer, insisteixo, sense un sol incident. I aquesta realitat, senyories, no es digui el que es digui, prenent l'argumentació del Ministeri Fiscal, que la Càmera no es mogui, com no es va moure de les cues que van haver-hi i l'organització pels voluntaris del dia 9, que no es mogui d'aquest fet. El procés participatiu l'executen els voluntaris. És un procés participatiu que s'organitza i dissenya abans del dia 4 de novembre i que resta en mans dels voluntaris perquè no hi havia una altra manera de legalment portar endavant el procés. I aquesta conclusió no pot ser objectada per qüestions, entenc jo, nímies, com esgrimir una fotografia d'un paper que no se sap, que evidentment no és un document oficial, ni se sap d'on surt ni què ho fa, on hi ha un escut amb una impressió, diguem-ne, millorable de l'escut de la Generalitat, ni per les actuacions dels proveïdors del CIRI i del CETITI amb dates posteriors, que sobretot això parlarem després del dia 9. Ni molts menys pels actes de comunicació pública, que jo crec que per tots és evident que el dia 9, passés el que passés i com passés, el govern havia d'informar a la ciutadania de Catalunya de què havia passat a Catalunya en aquella jornada. Passem als fets que s'imputen concretament a la senyora Joana Ortega. Se'ns acusa, com a fets suposadament delictius, de contractar un suplement de pòlissa d'assegurances, de mantenir activa la pàgina web, de distribuir el material als punts de votació, de les actuacions informàtiques que es van executar amb posterioritat al 4 de novembre, en definitiva, diu, celebrar la votació bajo el control directo de l'administració autonòmica i, finalment, la comunicació pública dels resultats. Bé, d'entrada jo haig de posar de manifest un altre cop, perquè crec que això ha caracteritzat des de fa molt de temps l'actuació política pública de la senyora Ortega i especialment pel que fa en aquesta qüestió, que ella en tot moment ha defensat la necessitat de cercar el diàleg, d'evitar la confrontació, de fer les coses bé i de respectar la legalitat. I això li va costar, i soc testimoni directe, no poques crítiques de molta gent que plantejaven que una cosa era la legalitat espanyola i una altra cosa era la legalitat catalana, que s'havia de desobeir, i encara ara hem de sentir els lletrats com ens critiquen, com estem portant aquest judici, perquè aquí, suposadament, ens haurem d'immolar tots. Aquí no defugim de res. Com ha dit el senyor Melero, de manera impecable, es va fer el que es va fer políticament, es va complir un mandat parlamentari, però es va mirar, i crec que es va aconseguir, de respectar la legalitat. I com deia, la senyora Ortega, i ho hem acreditat documentalment i per les declaracions del seu cap de comunicació, en tot moment va dir que la consulta i després el procés s'havia de fer bé, s'havia de fer correctament, s'havia de respectar la legalitat. I no tergiversem el que diu el cap de comunicació, perquè no diu el que diu el fiscal que diu, ell diu que aquest missatge es manté, i no segons la interpretació que ara se'ns vol donar. Bé, torno a insistir, 4 de novembre es dicta aquesta providència,
ni en aquell moment, ni el dia 4, ni el dia 5, ni entre el 4 i el 9, ni entre el 9 i 25, que mira que hi havia temps, es va adreçar cap requeriment, mandat, recordatori específic a la senyora Ortega ni al Departament de Governació. I en aquella data, com deia, l'organització està enllestida, els voluntaris informats, els punts de participació designats i es podien, mitjançant la web, no interactuant amb la web, amb la informació de la web, ja podien els voluntaris executar el procés. Per tant, el paper de la senyora Ortega en aquell moment havia finalitzat. Res es podia fer i ha quedat acreditat en qualsevol cas, entrant la senyora Ortega ni cap dels altres acusats és llicenciada en dret. El senyor Homs, com ha manifestat aquí, testimoni acusat, acusat testimoni, però ha declarat aquí que es va assessorar, ell era el responsable del gabinet jurídic, es va assessorar amb especialistes de tant prestigi, com ho reconeix el Ministeri Públic, com el senyor Viver i Pissunyer, catedràtic de dret constitucional i exmagistrat del Tribunal Constitucional, que no estava gens clar, donada la diferència entre un procés i un altre. I el que s'havia fet fins a aquell moment, l'abast de la consulta, l'abast de la suspensió, i es demana un aclariment que no es contesta en cap cas abans de que arribi el 9 de novembre. Bé, anem a rebatre els fets que se'ns imputa. En primer lloc, resulta que és constitutiu de desobediència la contractació d'un suplement de pòlissa de menys de 1.500 euros per cobrir els riscos que poden afectar els voluntaris. Mirin, jo és que crec que això no és un acte de desobediència, és un acte de responsabilitat. Al marge que es signa abans, crec recordar, el dia 4, abans que es notifiqui la providència, escolti, aquí no sabia que acabaria passant el dia 9 i que, donada la possibilitat que de la manera que fos i estigués com estigués el procés, els voluntaris anessin als locals públics i hi hagués alguna desgràcia, havia d'haver una cobertura per tot això. Entro en el tema tan tractat de la web participa2014.cat. Home, d'entrada, a mi és que em resulta, crec que és contradictori, ho dic amb tot el respecte, la importància que li dona a l'acusació a aquest tema, quan d'una banda ens diu que l'execució del procés estigués en mans dels voluntaris és una mera aparença, és una cosa fictícia, i resulta que aquesta web, bàsicament el que feia era informar els voluntaris d'allò que havien de fer. Per tant, o fa la Generalitat o ho fan els voluntaris, però si la web el que fa és designar voluntaris, donar les tasques i informar, doncs, home, alguna contradicció hi ha respecte a aquesta conclusió. El dia 4 de novembre, senyories, en aquesta web ja constava qui era voluntari, quina categoria tenia, on, quan i com havia d'actuar. Es podien haver descarregat les paperetes i els fulls que s'havien d'utilitzar. La senyora Ortega dona ordres expresses que no s'actualitzi aquesta web. Es dona, però es podia no haver donat perquè no havia res a actualitzar. No se'ns digui en contra que és prova definitiva de la falsedat d'aquesta afirmació, home, l'informe de la Guàrdia Civil, al marge de la cadena de custòdia, que sembla que no ha estat en aquest cas la ideal, ni a mi em queda clar si la versió aquesta és la 2.1, 2.2, 2.3 o 2.4, la que li fan arribar a la Guàrdia Civil, diu que el 4, 7, 9 i 10 es modifiquen i carreguen arxius. I ens remet a l'annex 14. Jo m'he llegit aquest annex 14. Jo realment em veig impossibilitat de saber què es va fer, què eren aquestes actuacions informàtiques. Jo no sé si era actualitzar, jo no sé si era extractar, jo no sé si era donar cobertura tècnica o era una cosa que estava automatitzada. Ho desconec. El que és evident és que allò no és prova que es pengessin nous continguts. Continguts que, per altra banda, haguessin estat absolutament innecessaris perquè ja estaven tots a la web. No parlaré massa, perquè tampoc soc un expert tècnicament, sobre si aquesta web es replica, no es replica i què es pot fer. El que sí que crec que va quedar clar, i ho van dir els tècnics i la pròpia Guàrdia Civil, és que si aquesta pàgina web la copia i ha fet referència al Ministeri Públic, a no sé quin poble, ara no recordo,
o un sitio de particular, home, això l'ANC i Òmnium la tenien copiada i replicada. És que no calia interactuar. La informació era pública per tothom, es tanqués o no es tanqués la web. Però m'agradaria estendre sobre aquesta qüestió. És que el Ministeri Públic, sobre el tema de l'anul·lació tècnica de la web, ens porta un debat absolutament fictici. Fictici i innecessari. I m'explico. Si llegim la providència del Tribunal Constitucional de 4 de novembre de 2011, i sobre això es parla molt, i no dic que sigui el cas del Ministeri Públic, però molta gent diu, sense haver-se llegit la providència, què és el que no estava clar? És que no sabien el que tenien que fer. Home, jo me l'he llegit unes quantes vegades. I diu aquesta providència, que hem de recordar, és un automatisme legal. El recurs presentat per l'advocacia de l'Estat, utilitzant un procediment més que qüestionable jurídicament, és un automatisme. Diu, se admite a trámite la impugnación contra las actuaciones de la Generalitat de Cataluña relativas a la convocatoria a los catalanes y catalanas para que manifieste su opinión sobre el futuro político de Cataluña el 9 de noviembre y días sucesivos, mediante un proceso de participación ciudadana contenidas en la página web Participa 2014 y los restos de actos. Apartat 2. La impugnación produce la suspensión de las actuaciones impugnadas. Bueno, m'agradaria saber on es diu que s'ha d'eliminar la pàgina web. I és que ni ho diu, ni es pot interpretar, ni ho podria dir. Per què? Perquè això, com deia el propi Ministeri Fiscal, és una mesura cautelar. Una mesura cautelar, no és una sentència. I com a tal mesura cautelar, dictada a més ex lege, és susceptible de recurs. És susceptible de revocació. I les mesures cautelars, per la seva pròpia naturalesa, no poden produir efectes d'impossible reparament. Per tant, la providència de 4 de novembre no diu que s'anul·li la web, com no diu que es cremin les urnes i com no diu que s'estripin les paperetes, perquè és una suspensió. Planerament, el que diu la providència de 4 de novembre és paren màquines. Però resulta que la maquinària ja havia fet la seva feina. Tot estava fet en aquell moment. Pel que fa, i no m'extendré massa, perquè coincideixo absolutament en el plantejament que ha fet de manera magistrat el Xavier Melero sobre aquesta qüestió. Les actuacions informàtiques. Bé, al marge que això és un conveni que es fa de manera impecable, revisat i supervisat per la intervenció, que es finalitza administrativament, si més no, i es factura el dia 4 de novembre de 2014. El Ministeri Fiscal arriba a unes conclusions que no són reals, o si més no, no es deriven de la prova. No és cert que T-System va entregar les aplicacions per a la instal·lació dels ordinadors el 7 de novembre, i això ho van confirmar el senyor Bernat Rigau i el senyor Alejandro Roa Navarro. Home, sobta que faci un judici d'inferència al Ministeri Públic i diu, hombre, yo no me creo que Unipos hiciera esto en 2 días. Bueno, i ens hem de creure que en 2 dies s'instal·len els programes amb milers d'ordinadors. Doncs a mi també em sembla que és un judici d'inferència força obvi. No és cert tampoc que els dies 7 i 8 de novembre Fujitsu instal·lés els programes a ordinador. Va ser molts abans. El dia 4 ja estava tot instal·lat, ho va dir el senyor Escaler, i es deriva també de la documentació amb una lectura objectiva. I no és cert que ni des del Departament de Governació ni des del CETIT es va instar a les empreses proveïdores ni als seus treballadors perquè s'haguessin d'inscriure com a voluntaris. Però és que això ho manifesta el senyor José Antonio Hermosilla, testimoni sorpresa de l'acusació pública, que diu, sí, jo em vaig fer voluntari i jo no vaig cobrar res per aquesta actuació. Testimoni de l'acusació. Pel que fa un altre objecte d'acusació, el material per a la logística del procés, és que ja estava la majoria feta amb la convocatòria del procés i el que resta, el CIRE ho elabora i ho factura molt abans i ho fa en compliment del conveni que diu que el dia 28 ha d'estar tot enllestit. Per tant, difícilment es podia revocar, es podia suspendre, es podia anul·lar allò que ja estava encarregat, executat i facturat. I així s'ha manifestat la senyora Abad, directora del CIRE, i la senyora Martínez, que diu que el material es recull i es porta als seus magatzems el dia 28 i el dia 30 d'octubre
en base a un llistat de destinacions que ja tenien en aquella data. Poca cosa es podia fer. I passem al 9 de novembre. Torno a insistir. Tot el que havia de fer la Generalitat ja estava fet, el procés el porten a terme els voluntaris i executen totes les actuacions pertinents de manera exemplar. La vicepresidenta del govern, últim punt d'acusació, és cert, i també el president Mas es desplacen al recinte Firal de Montjuïc i fan diverses actuacions informatives de com s'ha desenvolupat el procés. D'un fet molt rellevant, es tingui la ideologia que es tingui des d'una perspectiva històrica, sociològica i política. Informar, senyors, no és gestionar. Informar no és executar. I informar no és desobeir. En definitiva, i en contra, de nou, de les conclusions del Ministeri Públic, el respecte a la legalitat i a l'autoritat del Tribunal Constitucional de la senyora Ortega, i m'atreveixo a dir de la resta dels acusats, era el mateix el 29 de setembre que el 4 de novembre. Però les circumstàncies eren radicalment diferents. D'una consulta organitzada, gestionada i executada pel Govern de la Generalitat, passem a un procés de participatiu, quina maquinària ja estava enllestida, amb uns voluntaris ja informats i instruïts i que acaben d'executar els ciutadans. Una petita qüestió referent a les incidències processals rellevants per la clarificació dels fets. Ja s'ha parlat, i segurament parlarà també el meu company Jordi Pina, sobre el tema de la providència del Tribunal Constitucional i la sol·licitud d'aclariment i els dubtes que hi havia. Home, el que em sembla una clara tergiversació dels fets és l'argumentació de l'acusació pública que diu, no, mirin què deia el lletrat de la Generalitat, perquè quan fa el recurs diu és que si no ens contesta no podrem fer la consulta, no podem fer el procés. I aquí, tots els que portem uns anys en aquesta professió sabem que una cosa és el que vol el client o el superior jeràrquic en aquest cas, i una altra cosa és el marge de discrecionalitat que té l'advocat per defensar aquests interessos. Són recursos jurídics, recursos retòrics, que no poden en cap cas ser indicatius de l'ànim subjectiu o de la representació jurídica que tenia el Govern de la Generalitat respecte d'aquesta actuació. Ja ha parlat el senyor Melero sobre les manifestacions del president Rajoy, però crec que són especialment també rellevants les manifestacions del ministre català, quan va dir que el govern deia, crec textualment, permitirá celebrar el proceso de participación si este es un ejercicio ciudadano de libertad de expresión. I jo em pregunto, si això no va ser el 9N, què és el que va ser? Tampoc sembla que en aquelles dates el govern de l'Estat tingués massa interès en aturar aquest procés. Ens ha dit l'il·lustre representant del Ministeri Públic aquell dia, reconeix que estava de guàrdia, jo no ho vaig fer, però també els tribunals no van acordar. S'ha dit que això podia haver portat problemes d'ordre públic i estic d'acord, però és que resulta que el procés participatiu no acaba el dia 9. És que estem 15 dies més amb el procediment obert. 15 dies. I no es fa de manera amagada, es fa de manera transparent. Jo recordo les televisions que encara filmaven les cues i com la gent votava. Però és que no només això, no és que durant aquests 15 dies el Tribunal Constitucional no faci res, ni cap jutjat, ni cap fiscal. És que no havia acabat aquest procediment quan la Junta de Fiscal de Catalunya va dir que això no era un delicte. Per tant, la valoració que podia fer el govern, i en aquest cas la meva representada, sobre que si s'havia d'aturar això, home, sembla que hi havia indicis, i això també són indicis, de que això no tindria cap conseqüència jurídica, ni molt menys penal. Bé, passo a la valoració jurídica. Molt breument, el delicte de desobediència està tractat també de manera magistral, i ho farà sens dubte el senyor Pina, però alguna cosa hem de dir. Torno a insistir, no va haver-hi requeriment personal a la senyora Ortega, i això
té una rellevància fonamental perquè sabem tots que és un element exigible i ineludible el de requeriment previ, concret i personal, perquè s'estimi que hi ha delicte de desobediència. La resolució suposadament desobeïda mancava del caràcter concret i determinat també que és exigible i que per les circumstàncies sobre les que no tornaré a insistir era molt difícil saber, per no dir impossible, què s'havia de fer donada la naturalesa, les circumstàncies del procés i tot el que ja s'havia fet. Haig de destacar igualment, perquè se'ns diu, no, es que aquí estaba claro lo que había que hacer, no hicieron lo mismo. Bueno, però és que resulta que la senyora Ortega, la relació amb el CIRE i amb el CETIT estava enllestida, el procediment estava enllestit, els treballs estaven facturats, les dates de compliment de contracte eren les que es van a complir, i diu, no, però és que vostè no va trucar al senyor que portava el camió o no va trucar al magatzem on estaven les urnes. Bueno, jo, sincerament, crec que això que escapa evidentment a la capacitat i també a les competències de la senyora Ortega. I aquí ha quedat palès, i s'ha dit per els testimonis, que el CETITI depèn orgànicament del Departament d'Empresa i el CIRE depèn orgànicament del Departament de Justícia. I també ha parlat el Ministeri Fiscal, encara que passa una mica de punteta sobre aquest tema, per raons entenc que òbvies, quan T-Systems planteja dubtes respecte de què ha de fer o què es pot fer, no s'adreça al Departament de Governació, s'adreça al president del Consell d'Administració del CETITI, que és el conseller d'Empresa. Per tant, ni hi havia capacitat d'actuació material, però tampoc formal, per manca de títol competencial. I tampoc es va menystenir l'autoritat del Tribunal Constitucional i molt menys de manera reiterada. I crec que això també és un fet indiscutible. Aquí no estem mesos i mesos desobeint i fent com si no existissin les resolucions del Tribunal Constitucional. És que les de 29 de setembre s'acaten immediatament. S'acaten sí aquestes, perquè aquestes sí eren clares i els efectes i el seu abast era claríssim. I el govern de la Generalitat de Catalunya dona compliment. I les segones no s'actua de manera diversa, s'actua d'una altra manera davant d'una situació diversa i d'una situació legal diversa. Per tant, jo entenc que no va haver-hi desobediència, però el que és evident és que si va haver desobediència ni va ser patent, ni manifesta, ni oberta, ni molt menys reiterada. Pel que fa al tipus subjectiu, ja hem dit que la manca de claretat d'aquesta resolució, no per una persona que no és experta en dret, jo a mi mateix també em plantejava seriosos dubtes, la valoració que es transmet per part dels responsables de serveis jurídics i per experts en dret, els dictàmens del Consell Nacional, que també tenen una lectura diferent a la que fa el Ministeri Públic, i el propi acord de la Junta de Fiscals portava a que la conformació de la valoració subjectiva de la senyora Ortega respecte del que podia fer o no podia fer, evidentment no es pot estimar constitutiva d'un dol directe de desobeir. I passo a la prevaricació. Jo realment em sorprèn perquè el representant del Ministeri Públic és una persona tècnicament molt preparada, tot i que fa una cosa que normalment fan els fiscals quan una cosa no la tenen clara però entenen que no convé desdir-se de l'acusació, que és dir, sotmeto a la consideració del tribunal la seva valoració. Normalment és indicatiu de que no tenen gaire convenciment sobre allò que estan exposant. Bueno, què és la prevaricació? Jo realment és un tema que he treballat molt des de fa molts anys i quan haig de donar alguna classe sobre aquesta qüestió sempre els dic als meus alumnes que encara no sé el que és després de tants anys, perquè una actuació administrativa en funció, i aquesta és la realitat, en funció de qui la dicti, de quan es dicti, de com es dicti, de que surti o no a la premsa o que estigui vinculat amb un tema o amb un altre, doncs acabem amb el Tribunal de lo Contenciós o amb el Tribunal de lo Penal. Malauradament, cada cop més en els tribunals de lo penal. Jo no cansaré aquest tribunal, que em consta que coneix perfectament
la jurisprudència respecte del delicte de prevaricació. Però, home, si hem de dir alguna cosa, deia el Ministeri Públic, no, es que aquí nos mueven la cámara y nos llevan a la actuación política. Y eso es cosa de los tribunales de lo contencioso administrativo. Bueno, jo tinc aquí una sentència del Tribunal Suprem de 8 de juny de 2006, si no ho he copiat malament, de la Sala Segona de lo Penal del Tribunal Suprem, y diu que por resolución a efectos penales ha de entenderse todo acto administrativo que suponga una aclaración de voluntad de contenido accesorio, etcétera, etcétera, quedando excluidos los actos políticos. I en el mateix sentit hi ha moltíssimes sentències, entre elles la de 2 d'abril de 2003 i la resolució de 25 de maig del 92. Cal, a més, que aquesta il·legalitat sigui d'especial intensitat. I aquí només citaré dues sentències que aquesta mateixa sala, i formada per dos dels mateixos excel·lentíssims magistrats, va esgrimir per dictar una sentència absolutòria en una qüestió de prevaricació urbanística, la del Tribunal Suprem de 8 de juliol de 2013 i de 24 de novembre de 2014. La sentència de 25 d'octubre del 2016, i aquesta sí que és d'especial interès, diu que para incórrer en arbitrariedad prevaricadora la resolució no ha de ser sostenible mediante ningún método aceptable de interpretació de la ley. En el relat fàctic de les acusacions és que no s'està concretant quina resolució és constitutiva de prevaricació, ni verbal ni escrita, la qual cosa dificulta realment la defensa enfront de l'acusació per prevaricació. Quina és la resolució prevaricadora? Bé, què fa el Ministeri Públic? Doncs utilitza l'estructura de la prevaricació omissiva. I com coneix aquesta sala perfectament, va haver-hi un llarg debat doctrinal i jurisprudencial sobre si, quan el Codi Penal deia dictar una resolució, això donava cabuda només a resolucions expresses o també a les resolucions presumptes. I això es va resoldre pel ple del Tribunal Suprem de 30 de juny del 97. Què diu? Que es va decantar a favor de l'admissibilitat de la Comissió per l'Omissió i diu, especialmente tras la Ley 30/92 de régimen jurídico de las administraciones públicas y del procedimiento administrativo común, que viene a otorgar a los actos presuntos en determinadas materias y bajo ciertas condiciones el mismo alcance de que si se tratase de una resolución expresa. Però, clar, aquesta interpretació el que no pot és conduir allò que fa el Ministeri Públic, que es diu que no fer és dictar una resolució. No. Això no és el que diu el Tribunal Suprem. El Tribunal Suprem diu que és prevaricadora aquella resolució que es dicta expressament, que pot ser verbal o per escrit, o que conforma la normativa de procediment administratiu, la llei 30/92, en aquell moment vigent, com a conseqüència d'un procediment administratiu incoat a instàncies de la petició d'un administrat, l'ordenament jurídic atorga un valor en aquest silenci i neix un acte administratiu a l'ordenament. I neix un acte administratiu. I aquest acte administratiu presumpte és el que pot ser prevaricador. I en aquest sentit es manifesta la sentència de 16 d'abril del 2002. La de 3 de maig de 2016 diu, precisament en aquesta tesi, no es tacha pequeña a formularla la sentencia, que revoca, la falta de indicación de cuál sea la resolución arbitraria que imputa, incluso si, como parece, tiene por tal una modalidad omisiva de decisión administrativa atribuida al alcalde. Esta tiene efectos equivalentes a una denegación cuando en la Ley 30/92 de régimen administrativo común equipara en algún supuesto específico los actos presuntos a las resoluciones expresses. I, per tant, arriba a una sentència absolutòria. Per tant, el que no es pot fer és ampliar de manera tan forçada l'àmbit de tipicitat
del delicte de prevaricació, que ja és forçada quan dona entrada a la prevaricació omissiva d'actes presumptes conforme a la normativa administrativa, a qualsevol no fer. Com diu el fiscal, tenien que haver hecho i sabien que tenien que hacer. Però d'això no és el que parla el delicte de prevaricació. Per altra banda, d'acceptar-se la tesi acusatòria del Ministeri Públic, evidentment estaríem davant d'una vulneració del principi non bis in idem i del principi d'especialitat, perquè el que s'està dient és que davant d'un requeriment del Tribunal Constitucional no es fa. I aquest no fer, miri, d'entrada serà un delicte de desobediència, encara que no es donen els requisits, però a més, aquest no fer direm que és una prevaricació en comissió per omissió. Finalment, el delicte de desobediència, perdó, de prevaricació, com sap aquesta sala perfectament, exigeix, segons la jurisprudència, un dol i un dol directe, que ni tan sols admet el dol eventual, com diu la sentència d'1 de juliol de 2009, i el que fa que quedi exclusa quan, com diu la sentència de 29 de setembre de 2009, quan hi hagin dubtes raonables sobre la injustícia de la resolució. I sobre aquest àmbit, la conformació de l'àmbit del tipus subjectiu, trasllado el que ja he dit respecte del delicte de desobediència. En conclusió, i acabo, és un fet inqüestionable que el 4 de novembre de 2014 el Tribunal Constitucional va dictar una providència de suspensió de determinades actuacions. És inqüestionable que es van obrir els locals de participació, es van col·locar les urnes i més de 2 milions de ciutadans van participar-hi. És, al nostre entendre, inqüestionable, que això i públic i notori, que l'execució va quedar en mans dels voluntaris. Però tot això, de cap manera, suposa que s'hagi comès un delicte de desobediència penal, no de desobediència de tertúlies, de desobediència penal o un delicte de prevaricació. Les actuacions són, al nostre entendre, estrictament polítiques i queden excloses de l'àmbit d'aplicació del Codi Penal. Permetin, senyories, que acabi el meu al·legat recordant el clàssic filòsof Sòcrates, quan deia: 4 característiques corresponen al jutge: escoltar cortesment, respondre sàviament, ponderar prudentment i decidir imparcialment. Jo no tinc cap dubte que això és el que farà aquest tribunal i per això em permeto sol·licitar una sentència absolutòria per a la senyora Joana Ortega i Alemany. Moltes gràcies.